Dormim malament. Què mires? Comencem bé les vacances. Gràcies per l'entrepà. Què? Mec. Hola, mama. M'estan passant coses molt rares. Ah! Ajuda! Hola, amics, com esteu? Avui, com escapar-se de casa. Si no tens cap manera de sortir a casa, el que pots fer senzillament és entrar per la mateixa pantalla. Espero que us hagi servit i per un pròxim vídeo, que serà escapar-se de l'escola, doneu-li like i si no us el voleu perdre, activeu la campaneta. Sort que era un somni. Benvinguts a un nou tutorial. Avui, com escapar-se de l'escola. Tens més entrepà? Ah! Carfile. Mama, el meu professor s'ha menjat l'entrepà.